Ràdio Ciutat de Tarragona presenta Distàncies Curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot. Benvingudes i benvinguts a Distàncies Curtes, avui sense Josep Maria Àries. Tenim entre nosaltres una persona de Calaf, criada a Manresa i tarragoní d'adopció, que acaba d'entrar en una nova vida. Jubilat des del 15 de desembre passat, deixa enrere un terç de segle en què ha desenvolupat una important tasca que no es correspon a la seva professió, que és d'advocat. L'any 1990 es va incorporar al complex industrial de Repsol a Tarragona com a secretari general, però li va tocar desenvolupar tasques de relacions públiques per a l'empresa que el va contractar. Amb el temps s'ha acomodat totalment al perfil d'allò que ara se'n diu CEO, però que en realitat és la imatge pública de la companyia que representava i és la cara coneguda de la companyia, Repsol. Va arribar a coordinar la comunicació de tots els complexos industrials a l'Estat. Josep Bertran, benvingut i gràcies per compartir aquest temps de conversa a Ràdio Ciutat. Com prova aquesta nova etapa? Bé, home, en primer lloc, gràcies per la benvinguda i gràcies per convidar-me. Bé, aquesta nova etapa prova molt bé, això és un regal, no? Bàsicament perquè disposes del temps i fas el que et ve de gust de moment, el que em ve de gust. Bé, hem de dir, per acabar de configurar el perfil del convidat, que ha estat vicedegà del Col·legi de Publicitaris i Relacions Públiques de Catalunya, membre del Consell Editorial del Punt a Tarragona, ha format part del Senat de Tarragona, de la Comissió de Comunicació de la EQT, ha sigut professor associat de la URB i en l'actualitat és membre del Col·legi de Periodistes de Catalunya i del patronat de la Fundació Bona Nit. Cal dir que segurament, per entendre tot el que ha suposat aquesta feina, Josep Bertran és la persona que té l'agenda amb més contactes que havia de gestionar. Administracions públiques, municipis on Repsol té implantació, mitjans de comunicació, entitats cíviques, culturals, esportives i tot un llarg, etc. La descompressió, com funciona quan tens una agenda absolutament col·lapsada? A mi de moment m'ha funcionat bé. Jo crec que com que ens vam passar gairebé un any explicant que jo marxava i la gent doncs, ja anava prenent nota i després doncs, quan faltaven uns 6 mesos ja vam presentar doncs, en Paco Montoya, que ha estat el meu relleu amb els temes de l'entorn, doncs el telèfon, jo no et dic el 16 de desembre, però el desembre pràcticament va deixar de funcionar. No? Jo pensava que encara hi hauria molta gent que per despiste o el que fos trucaria, i no. Amb la qual cosa és una bona senyal de que vam deixar les coses força encarrilades, i el fet també de coincidir la meva sortida doncs, amb les vacances de Nadal i tal va ser que tot fos molt light i que pràcticament fes la transició sense donar-me'n gaire compte. De fet, vaig ser conscient de que ja no anava a treballar doncs, el dia que la meva dona es va llevar després de les vacances i va anar a treballar. Fins aquell moment la sensació era d'estar de vacances, no? I el fet de no tenir aquest ritme ni de trucades ni res, vol dir que també s'han perdut relacions humanes o al contrari, hi ha més temps per... No, jo crec que ara les fas d'una altra manera, diguem, jo segueixo bellugant-me i segueixo fent coses cada dia i algun dia doncs, faig un cafè amb algú, algun dia dino amb l'altre, però és un altre tarannà, ja no és una reunió, una trobada, un cafè, un dinar de, diguem, de compromís o perquè toca, sinó bueno, doncs vas, jo faig una mica la broma de dir ara, diguem, els dinars ja no em costen res, és a dir, abans que feies reunions o feies cafès i allà podia sortir algun compromís econòmic per la companyia, ara doncs tot això s'ha acabat, no? Amb la qual cosa, veus que mantens les relacions, no et diré ara que amb tota la gent amb la que tenia relació ni molt menys, no? Però que amb molts mantens una relació i la qualitat de l'estona doncs és, o l'estona és diferent, no? I en aquest sentit, doncs ho valores i ho gaudeixes. Ara vas als llocs perquè hi vols anar, perquè et ve de gust, que abans anava de gust a tot arreu, però molts dels llocs on anava doncs, hi anava perquè em tocava, no? Ara doncs vaig on em sembla i em ve de gust, no? I és agradable. I com vas fer cap a Tarragona? Mira, per històries de la vida. Jo estava treballant en un despatx col·lectiu d'advocats a Barcelona
i a la vegada doncs havia obert un despatx individual, per dir-ho així, meu a Manresa, que al final jo sóc fill de Calaf però criat a Manresa. I estava una mica doncs, uns dies a Manresa, uns dies a Barcelona. El despatx de Barcelona doncs, era un despatx que semblava que es tenia que dissoldre, el de Manresa acabava d'engegar, i entremig doncs, algun amic em va comentar que Repsol a Tarragona buscaven un advocat i que poder jo pel perfil que tenia i tal, i em va semblar que intentar-ho i provar-ho doncs no hi perdia res. No? Una mica també ho vaig fer, però jo dic, bueno, a veure com et valora algú de fora, no? Si parles o fas aquestes típiques entrevistes de feina, doncs, bueno, a veure què. I hi va donar la casualitat, diguem, doncs, de que si doncs els hi vaig vendre bé el producte, i un bon dia doncs, em van dir que si m'interessava la feina, si la volia, doncs que era meva, no? I llavors, bueno, va ser quan em vaig plantejar el canviar doncs alguns clients que tenia Manresa o alguns clients que tenia a través del despatx de Barcelona per un únic client, que en aquest cas va ser Repsol, però a lo millor si el despatx de Barcelona hagués funcionat bé o el de Manresa estigués i ja m'hagués estat més engegat, no se m'hagués plantejat, no se m'hagués ocorregut canviar. Vull dir que les coses a vegades són d'aquests trens que passen i que amb el temps et dones compte que has encertat pujant-hi, no? I en aquell moment, d'alguna manera, el teu perfil o el càrrec que se't donava o les responsabilitats eren de secretari general del complex industrial. Sí, a mi em van fitxar, ells, Repsol buscava un llicenciat en dret, amb una certa experiència i amb una sèrie de característiques, però bàsicament un llicenciat en dret que a més hagués tingut experiència de treballar i d'exercir l'advocacia, no? I per tant a mi em van fitxar com a advocat amb una posició que llavors es deia secretari general, que era com un calaix de sastre, doncs el que no era producció, el que no era manteniment i el que no era seguretat, per dir-ho així, doncs estava dintre de la meva funció, doncs temes fiscals, temes judicials, els terrenys, en fi. I el que llavors era doncs les poques o minces relacions que es podia tenir amb l'entorn també formaven part de la meva responsabilitat. Però clar, quan jo vaig aterrar, el 90% de la feina que hi havia en aquell moment i tot això, i l'entorn en aquell moment era res a veure amb l'entorn actual, per dir-ho així, no? O la manera de relacionar-se amb l'entorn, res a veure amb com es treballa ara, no? Venint d'una ciutat com Manresa, o ja no diem Barcelona, què et va semblar la Tarragona dels anys 90? Home, els primers records de la Tarragona dels anys 90 són una mica complicats, per dir-ho així, no? Perquè recordo, per exemple, doncs el problema, jo ja tenia dos fills llavors eren petits, vull dir, el segon acabava de néixer i el primer, el fill gran, el Gorka, que tenia 3 anys, i teníem que buscar un lloc on i venies doncs de conèixer les guarderies o els parvularis de Barcelona o de l'entorn de Barcelona, i a Tarragona la cosa era una mica diferent, no? De fet, recordo perfectament que em van dir que el millor lloc a Tarragona per educació i tal, doncs era el parvulari del tic-tac, i el parvulari del tic-tac, no sé si tu ho recordes o no, però la canalla sortia a jugar a la sortida d'un pàrquing. I clar, penses, hosti, si això és el millor que hi ha a Tarragona, doncs, però escolta, va ser un èxit, eh? I vam portar la canalla, els quatre anem anant al tic-tac i n'estem molt contents, però el contrast era molt evident, no? Molt evident. Un terç de segle, les coses han canviat molt, i d'alguna manera potser també el teu canvi dins de Repsol va començar el 12 de febrer del 93, no? Quan el petrolier Robert Marx es va encastar contra el Pantalà amb unes imatges dantesques de foc i ferralla, i Josep Bertran va fer el debut davant les càmeres explicant amb tranquil·litat i molta credibilitat que tot està controlat. Com recordes aquell? Sí, però també recordo la segona part d'aquest moment, perquè si no recordo malament, això va ser a la sortida dels jutjats de Tarragona. Havíem anat al jutjat perquè hi havia algú de la tripulació o el capità, en fi, no recordo molt bé qui, doncs estaven citats per prestar declaració, i a la sortida em vaig trobar amb el núvol de periodistes, no? I com que la gestió o la diligència que es havia fet al jutjat doncs havia sigut tranquil·la i correcta i pacífica, bueno, jo vaig dir això, que tot està controlat, i recordo que les imatges de la televisió, diguem, després del meu plan on el que deia que estava tot controlat, doncs es veien les flames i l'enredo que hi va haver al Pantalà, no? I va ser una primera trobada amb la premsa, doncs que diguem que d'alguna manera poder vaig pagar la novetada, no sé si tenia que haver dit o no, però ho vaig posar
em va servir doncs, per poder demanar a l'empresa que si això tenia que passar més vegades necessitava algun recurs, no? I em sembla que jo diria que va ser en aquella època que tu em vas començar a donar un cop de mà amb totes aquestes coses. Les coses van evolucionant, van canviant i dediques pràcticament a conrear aquest aspecte que potser no s'havia fet mai, sinó que a Repsol i les companyies petroquímiques ho contemplaven des del punt de vista de les relacions públiques, no? Tenir contactes, donar alguna subvenció, i comences a modificar criteris. Sí, clar, jo quan em vaig incorporar a Repsol, Repsol ja era una companyia privada, el procés de privatització ja es havia fet, però és veritat que la manera de treballar o la manera de relacionar-se amb el voltant i diguem alguns tics de l'època eren molt d'empresa pública, no? I per tant com una certa distància, una certa superioritat, una certa... I clar, a poc que estiguis per allà una mica, doncs vas veient que això grinyola una mica, no? És veritat també que pel que jo vaig veure els primers anys i pel que m'explicaven a l'entorn, tampoc, diguem, la gent estava, almenys les poblacions del voltant del complex industrial estaven més pendents doncs, de feina i de temes d'economia local, per dir-ho així, que d'altres coses, no? De fet, bueno, és un clàssic, no? Quan la societat doncs, va evolucionant hi ha altres coses que et preocupen més enllà de la feina, doncs el tema ambiental, el tema de salut. En aquella època era tot una mica més senzill, no? Però sí que ens va semblar que poder teníem que parlar d'una altra manera i relacionar-se d'una altra manera, ser poder una mica més conscients de que en el fons érem un més d'aquell entorn i que per tant i de més com que jo sempre he dit el mateix, a nosaltres no ens tocava vendre gasolina, nosaltres no teníem que fer màrqueting per vendre gasolina perquè la gasolina ja ens la comprava la part comercial de la companyia, nosaltres el que ens tocava és el que amb els anys i doncs s'acaba dient necessites la llicència social perquè et permetin i perquè t'acceptin allà, no? Clar, ara estic fent un resum molt, molt ràpid, però sí que vam entendre que teníem que començar a funcionar una mica d'una altra manera i crec que vaig tenir la sort i parlo en positiu perquè de manera personal perquè en aquell moment doncs, l'únic que estava en aquestes històries aquí a Tarragona, Repsol era jo, doncs això a Madrid es va anar entenent i ens van anar posant recursos i va ser una filosofia que ningú hi va posar masses problemes des de primera hora. I la relació amb els mitjans, recordem que l'any 90 no hi havia mòbils, per tant tot era una relació molt directa, molt de telèfon, en un cas com aquest devies tenir centenars de trucades d'autoritats, de premsa, bueno, atendre tothom. Parles del cas del Robert Merz, no, per exemple? O qualsevol situació. Els primers mòbils els vaig veure quan va passar l'accident Robert Merz, els advocats que venien de Madrid portaven un mòbil, és veritat que eren una mica com un armari, no? Però clar, nosaltres, jo recordo que amb una diligència que hi va haver a Capitania Marítima, si no recordo malament, o la Comandància Naval, no recordo, en tot cas per la zona del port, doncs vaig intentar fer una... vaig poder fer una trucada des del mòbil del taxista, que era un taxista que tenia una màquina que havia comprat a Andorra. Que era... Aixa sabates. Clar, bueno, jo ja va ser una mica... Però va ser la primera vegada. Després vam comprar uns mòbils en cas d'emergència i al final, òbviament, tot això ja va anar evolucionant. Però sí, abans era tot telèfon, teníem els busques aquests que t'enviaven un avís i al començament només era sonor, després ja tenien una pantalla, diguem, veies alguna cosa, bueno, i moltes hores, com sempre ha sigut, moltes hores doncs, de carrer, de relacionar-te amb la gent i de ser accessible, no? Bueno, de carrer també i de taula, de contestar trucades, de fer pedagogia, d'explicar les coses, perquè potser això diferencia una mica el tarannà, no? Que vas imposar en relació al teu paper, no? De ser fer pedagogia i ser proper. Clar. Sí, que en això jo crec que tenia poder un avantatge i és perquè com que jo sóc de lletres i tot allò estava ple d'enginyers i de químics i de... Clar, a mi ja em costava entendre coses, no? Llavors, diguem, el fet de poder demanar als companys que estaven allà que m'expliquessin a mi les coses perquè jo les pogués entendre, això et facilitava després poder-les explicar. I a la vegada et dones compte de que si tu que estàs allà dintre i que tens un cert coneixement del que es fa i del que passa i de com es fa, et costa entendre-ho, doncs quant més li pot costar
a una persona de fora, no? I després perquè, com sempre, doncs quedes amb les coses més visibles, que si les antorxes, que si recordo... Ara segurament no ho recorda ningú ja, però la fumera, si tu surts de Tarragona per la carretera que va cap a Valls, la fumera està encarada. En fi, en línia recta veus la fumera, que durant molts anys feia fum. Ara aquest fum ja no el veus, fa molts anys que no es veu i segurament ja no ho recorda ningú, però durant molts anys, clar, la imatge de l'empresa era aquesta, no? Sorolls, fum, les torxes... I quan més a prop estaves, doncs més soroll. Clar, tot això el que has de fer és anar-ho explicant una mica perquè la gent almenys sàpiga per què hi ha soroll, per què hi ha una antorxa, per què hi ha un fum. Des dels punts de vista de mitjans de comunicació i, per tant, arribar a la població, diríem que va ser una bona praxis perquè amb el temps s'ha anat veient, no? També un altre focus front que serien les entitats reivindicatives, ambientals, ecologistes, que es deia a l'època, però que mai s'ha plantejat una batalla i una confrontació molt directa, no? Vol dir que hi havia... Jo crec que no, perquè segurament el cas més emblemàtic doncs, pot ser la plataforma Salvem el Gaià, que es va constituir en el seu moment doncs, per tot el tema del cabal ecològic del riu i recuperar el riu i tal, que es van organitzar doncs, molts actes reivindicatius i això, però un bon dia vam seure, no? I el dia que seus, que aconsegueixes poder entendre't una mica més quins són els seus plantejaments i sobretot que ells entenguin una mica quins són els teus. Diguem, nosaltres, i ara simplifico molt, nosaltres no ens oposàvem a que hi hagués un cabal ambiental, ni molt menys. Potser segurament tampoc sabíem molt bé què volia dir un cabal ambiental en aquella època, no? Però no era un no per un no, era allò, l'embassament del Gaià en aquella època era un element industrial important, nosaltres necessitàvem l'aigua, doncs quan vam poder fer entendre que allò era una aigua que necessitàvem i que el que sí podíem fer era buscar alguna alternativa, doncs les coses es van... Al final què passa aquí, em sembla, que és com en altres situacions, quan has de generar una relació de confiança. I la relació de confiança doncs, la generes parlant amb la gent, trobant-te sovint, fent cafès i tu vas treballant. Això al final, clar, això no ho vam fer en 4 dies, tot això va ser un procés d'anys i de treballar, però és, aquest del Gaià jo crec que és un exemple. Amb altres entitats, doncs segurament no hi ha hagut tant apropament, no? ni per part nostra ni per part d'ells, però bueno, amb Celnet doncs, hem tingut també en el seu moment alguna trobada, nosaltres hem explicat el que teníem que explicar, els hem convidat a veure les instal·lacions, bueno, cadascú. També amb l'intent de que si, bueno, que es poguessin formar opinió, que poguessin veure, no? Tu si veus una cosa per fora et fas una idea, quan la veus per dintre doncs te'n fas una altra, després et servirà o no per canviar d'opinió, però bueno, jo crec que en aquest sentit en general ha anat prou bé, aunque òbviament doncs, sempre hi ha qui veu les coses d'una altra manera i qui té ganes d'escoltar i qui no té ganes d'escoltar, no? Potser en aquest cas de qui té ganes i qui no té ganes, un cas paradigmàtic seria el tema de les emissions, és a dir, des de fa anys que s'estan fent els estudis i s'està donant informació de les emissions. De fet, l'any 92 va ser per primer cop que tot Catalunya va iniciar-se la xarxa de vigilància de qualitat ambiental actual, que llavors es deia d'una altra manera. I des de fa anys que Repsol, juntament amb Generalitat, estan fent els estudis. En canvi, des del Morell, Celnet reclamava uns altres estudis, que hi ha aquí un punt de personalismes, de... Bueno, com a tota la vida hi ha una mica de tot, no? Hi ha una mica de tot, però el cert és que nosaltres, si ens referim ara, per exemple, doncs a la tasca que es fa des de l'Observatori de la Qualitat de l'Aire, el que està fent l'Observatori ja ho estàvem fent nosaltres abans. Nosaltres ja feia temps que controlàvem les emissions que teníem al voltant del complex industrial, perquè al final, t'ho diguin de fora o no t'ho diguin de fora, el que ets conscient és que has d'anar millorant tant per eficiència com per temes ambientals com per respecte a l'entorn. Clar, moltes vegades has de saber... Tu pots conèixer el que et passa dintre, però a vegades no saps el que et passa fora. Necessites algú que t'ho digui. Bueno, nosaltres ja estàvem mirant aquestes emissions i el que passa que hi va haver un moment que ens va semblar, també perquè va coincidir
amb la creació de la taula de la qualitat de l'aire, no sé molt bé ara com, no recordo com es diu, i vam dir, bueno, doncs compartim-ho, fem-ho públic, anem fent aquest estudi i compartim-lo. I això va ser, en definitiva, que estem fent, estem posant informació sobre la taula. Jo no sé si tots els que parlen pues, se l'acaben de mirar, perquè ja hi ha molta informació, hi ha moltes dades. És veritat que has de tenir un cert coneixement a vegades per interpretar-les totes, però bueno, si no ho entens o no ho interpretes bé, també pots preguntar, no? Però hem fet aquesta feina perquè ens sembla que és el que pertoca, poder posar sobre d'una taula molta informació perquè després, quan arribi el moment, es pugui treballar més bé. Jo no sé si de tots els compostos que s'estan analitzant, doncs amb quins s'ha de normativitzar o amb quins no... Bueno, això ja ho decidiran altres tècnics o l'administració o qui sigui, no? Però almenys que tinguin i portem ja una trajectòria, hi ha moltes dades i això és el que jo crec que fa falta, que més enllà de xerrar o no xerrar i d'opinar o no opinar, sobretot posar informació sobre la taula, perquè quan tens la informació difícilment la pots tergiversar, vull dir, els números, tot això doncs és el que és i ha de servir per millorar, igual que quan vam fer un tema intern per controlar les emissions de benzens va servir per poder treballar i poder fer modificacions a la planta per eliminar totes aquestes emissions fugitives que teníem nosaltres, no? Això és una mica el mateix, el sistema que hi ha implantat és que intentem que el moment en què tu detectes que hi ha un pic, doncs intentis veure quina és la fotografia de la planta en aquell moment per veure per què s'ha produït i poder actuar. Això, clar, és com el que dèiem abans de la comunicació, no ho fas en 4 dies, però ja fa temps que ho estem fent, exactament. Ho has de començar un dia o altre, no? Tu diries que la percepció de la gent en general és molt millor ara que fa uns anys? És a dir, abans parlava de que la refineria no mata, però contamina, i ara potser hi ha no laxitud, però sí acceptar que s'intenten fer les coses de la millor manera possible. Bueno, jo crec que fa anys, doncs segurament, i inclús parlo d'abans que jo arribés a Tarragona, doncs bueno, la petroquímica estava aquí i ja està, i diguem, tenies que acceptar que hi era i tot això, en alguns entorns doncs podia ser més conscient que el fet que estigués aportava alguns beneficis o alguns avantatges i per tant podia compensar, després amb el temps, el que també esmentava abans, doncs les coses van evolucionant, a la gent li preocupen altres coses, això va en paral·lel doncs, a l'esforç que fa la companyia d'anar explicant, i jo crec que la percepció en general, jo diria que ha millorat en els anys, també és veritat que s'han fet inversions i que tot ha millorat, i la normativa ha millorat, i nosaltres hem fet. El que jo crec és que hi ha un punt en el que tot això doncs s'espatlla una mica, i és, clar, l'accident d'Icoxe marca una fita, no? Que jo diria que no és només si s'ha de buscar algú que ho hagi de treballar per millorar, no és només la indústria. Jo crec que el tema d'Icoxe marca un tema industrial, un tema polític, un tema normatiu, allà es barregen moltes coses, no? I poder diria que la prova del nou d'això que dic és que quants dies després de l'accident d'Icoxe hi ha una manifestació que se suposa que ha de ser multitudinària, doncs no ho és. Això què vol dir? Doncs potser vol dir això, que la gent doncs, o perquè pensa que no té res a fer, o perquè pensa que no hi ha res a fer, o perquè pensa que tot està bé, bueno, pues, i ja et dic, i no, això és qüestió d'anar al diari i veure quanta gent va sortir, que a mi sincerament em va sorprendre. Jo pensava que la gent doncs, sortiria doncs, per reivindicar el que considerava que tingués que reivindicar, que és més seguretat. Jo crec que tot arreu hi ha molta seguretat i que sempre el risc zero no hi és i que sempre hi pot haver algun problema, però seguretat n'hi ha molta, però sobretot en aquell cas doncs, mesures clares d'informació i mesures clares d'actuació, i en canvi el resultat de la manifestació jo crec que va ser una mica minso pel que és la ciutat, no? Bueno, no criticarem a l'administració perquè té, jo crec, i ho dic jo, molt bona part de la culpa de que allò fos un desgavell. Potser a l'hora de fer pedagogia ha estat molt interessant quan s'han fet inversions explicar-ho, però quan s'han fet la parada tècnica ensenyar-ho.
perquè veure com en un parell de mesos es desmunta i es munta tot i 1.000 persones al dia treballen 24 hores, suposo que això és el que transmet aquesta espectacularitat i magnitud de tot, no? Clar, i a més és que això és un molt bon exemple. Això et permet explicar com treballes, i una parada no es fa, no es prepara 15 dies abans, ja. Dos o tres anys abans s'està treballant. I necessita doncs una feina molt programada, i necessita professionals de primera línia, i necessita moltes coses, i es fa. I quan tu portes a la gent allà i els hi expliques, bueno, doncs no només es fan càrrec de la magnitud, perquè clar, sempre és espectacular, no sé quanta gent, no sé quantes hores, però et permet explicar el rigor amb el que treballes, eh? No només al moment de la parada, sinó a tota la preparació de la treballa de la parada. I és més, et permet explicar que entre parada i parada allà s'està treballant, és que hi ha molt bons professionals, que a vegades és el que hem posat poc en valor, no? La feina que fa la gent, la formació que té la gent, el compromís que té la gent i el nivell que hi ha allà. Ja et dic, no només és per una qüestió d'edat, de dir, hòstia, la gent jove com puja. És que hi ha gent molt jove, molt brillant, i no és només a Repsol, eh? Això jo crec que passa a tota la indústria química a Tarragona. Les persones que ja estan treballant estan molt formades, hi ha molta formació allà, hi ha molt rigor. Òbviament, doncs sempre podràs tenir una antorxa o podràs tenir el que sigui. És a dir, els pilots de Fórmula 1 estan molt preparats i alguna vegada més els hi espatlla la roda. Vull dir que això és una cosa que pot passar. Clar, si tu portes a la gent a casa teva, et permet explicar això. Si aconsegueixes una estona per poder xerrar amb la gent, et permet explicar això, perquè si no, costa una mica. Potser en aquest terç de segle hem passat de que paguen les festes a dir no contribuïm a les festes. És una mica potser aquesta filosofia, per exemple. Bueno, sí, mira, jo recordo fa anys que col·laboràvem amb alguns barris per la festa major i, diguem, pels coets de la festa major. I, clar, arriba un moment en el que també perquè vas a fer cafès per allà i perquè vas veient i vas coneguent una mica més el barri i parles amb la gent i tot això, dius, bueno, és que potser aquí hi ha alguna altra necessitat que encendre uns focs artificials el dia de la festa major, no? Llavors el que vam fer també va ser derivar una mica les col·laboracions, és a dir, no col·laborarem només o no col·laborarem pels focs artificials del dia de la festa, busquem algun tema social, algun programa social que s'estigui desenvolupant i posem els diners aquí, perquè al final el que ens hem de guanyar entre tots és tenir una societat, doncs, que estigui preparada i que estigui cuidada. Llavors, si en un barri, això ho hem fet a Sant Salvador, ho vam fer al seu moment a Riu Clar i ho hem fet a Camp Clar, perquè les entitats veïnals estaven treballant programes molt interessants, bueno, posem els diners aquí. És a dir, aquest canvi que dius sí que es dona. Ens deixem de fer festes, eh? Però col·laborem amb altres coses que són menys festives però més necessàries, no? I amb el tema, i a Tarragona nosaltres el que hem intentat és que quedés clar que no només col·labores amb ocasió de la festa de Santa Tecla, sinó que el que estàs fent és posar uns diners i fer una inversió en temes de cultura popular, que això al final també forma part de la cultura de la ciutat, no? Bueno, d'alguna manera és Tarragona i tots els municipis on hi ha plantació, perquè els regants de Constantí, del Morell, de la Pobla, les entitats, com es gestiona tot això, bueno, i tenir-ho aquí dins el cap una mica i donar joc. A vegades no cal que ho tinguis al cap perquè ells ja t'ho van recordant, no? Però jo a vegades poso l'exemple de que és una mica salvant les distàncies com una escala de veïns. Cadascú té una necessitat diferent o té una situació diferent o té un... i ja està. I a vegades tu puges al pis de dalt, doncs, a demanar sal, i una altra vegada doncs li demanes perdó amb algú perquè li has embrutat la roba, perquè sí. Bueno, és aquesta complicitat que nosaltres som, d'alguna manera, el veí gran, i el que hem de procurar és estar una mica pendents, preguntant i no preguntant, però també, sobretot, escoltant doncs quines necessitats pot tenir el municipi, l'entitat, i amb la mesura del possible. Tampoc aboquem... O sigui, això no és una dilapidació de recursos. Al final, nosaltres, una cosa que sí que teníem sempre clara era que si col·laboraves amb alguna entitat, doncs no ho tenies que fer amb el 100% del que t'estava demanant, perquè també vols que en aquell projecte doncs hi hagi un esforç d'algú més, no? I moltes vegades el que intentàvem era, doncs,
engegar el projecte, no? De dir, bueno, doncs escolta, us ajudem uns anys i intenteu després volar vosaltres sols, no? I jo crec que això ha sigut una mica la filosofia que hem fet, no? Pues una mica de pluja fina, en lloc de patrocinar grans coses o una cosa molt gran, doncs hem procurat fer una pluja fina perquè estem on estem, perquè no estem al desert dels Monegres. Si estiguéssim als Monegres, doncs igual patrocinant una sola cosa al capdavant en tindríem prou, no? Potser Santa Tecla, el Seguici, la Casa de la Festa, és el més visible i emblemàtic d'aquí de Tarragona, sense menysprear les entitats, associacions de veïns i tota la vida associativa i cultural, no? Sí, això poder ha sigut el més... Ha sigut poder més senzill perquè al final tens menys interlocutors. És a dir, al començament ho parlava molt amb la Conselleria de Festes i Joventut de l'Ajuntament. Jo recordo el paper que va tenir en Carles Sala al començament, que ens va permetre doncs, poder col·laborar en el desenvolupament del Seguici Petit, i després poder vas obrint a les demés entitats. Però bueno, saps que tens un ventall d'entitats, no pots col·laborar amb totes, col·labores amb algunes, totes cada any celebren algun aniversari, totes han de renovar alguna cosa. Bueno, doncs hem procurat ser-hi i suposo que hi continuarem sent, no? I en quant a la implantació al territori, les relacions amb altres municipis, amb altres indrets, què tal? Bé, també? Amb indrets que estan al voltant de... Exacte, que estan afectats, doncs, no sé... Sí, sí, sí. Constantí, Vilaseca, sí. Salou... Sí, jo crec que sí. Mira, per exemple, fa anys, al principi, quan jo em vaig començar a dedicar una mica a tot això, des de Madrid em deia, no, si no hi tenim instal·lacions, no hem de fer res, no? Però clar, explica-li tu a un senyor de Vilallonga que quan obre el balcó el que veu, el primer que veu és les instal·lacions de la part de química, o amb altres municipis que no hi tenim ferros, però que d'alguna manera hi tenim alguna presència directa o indirecta, no? I llavors doncs, hem anat fent a cada lloc, hem fet coses diferents. Segurament el lloc on menys col·laboració fem des d'aquest punt de vista doncs, és a la Pobla de Mafumet, perquè per contra la Pobla de Mafumet és on, per la via dels impostos locals, és, clar, bueno, doncs has de procurar doncs, a Constantí els impostos locals no hi arriben igual perquè la implantació industrial és diferent, doncs intentes col·laborar per un altre lloc, no? I a Vilallonga d'una altra manera, clar, no pots fer cafè per a tots, has de mirar una mica què és el que prioritza cada municipi, què és el que necessita cada municipi, què és el que t'expliquen, i veure també doncs, bueno, que els recursos que surtin del comprès industrial, ja siguin els obligatoris, que són els impostos i els fiscals, com els voluntaris, doncs puguin arribar més o menys d'una manera harmònica. No? També a Terres de l'Ebre, perquè allà hi havia, dic hi havia perquè ja està clausurat, sí, no? Sí. La plataforma. Sí, que és curiós perquè jo de les poques coses, em sembla que això seria geometria, és que clar, una línia recta va d'un punt a l'altre, és a dir, que nosaltres podríem dir que la plataforma està davant de Tarragona, perquè si fas una línia recta ja arribes, i un altre podria dir que està davant de Barcelona, perquè si fas una línia recta també arribes. El cert és que sempre s'ha vinculat a la zona de l'Ebre, doncs, òbviament perquè doncs, navegant estàs molt més a prop de la Ràpita que de Tarragona, i perquè al començament de la vida de la plataforma i tot això, doncs els temes tècnics i tot això es van centrar molt a la Ràpita, no? Allà doncs tenim un col·lectiu en el que ens hem d'entendre necessàriament i que fa molts anys que procurem entendre'ns, que són els pescadors, que són amb qui compartim els espais. Allà nosaltres generem unes molèsties perquè hi ha una zona d'exclusió que no poden navegar, però per contra també generes un benefici perquè la zona d'exclusió és com un viver molt natural, exactament, no? I després, bueno, doncs també com que hi han hagut projectes de creixement, en el seu dia Repsol tenia ha pensat doncs, fer altres pous, bueno, has de buscar una mica també que el territori, com es diu ara, sàpiga de què va, que si rep un expedient administratiu perquè hi ha algú que ha demanat una llicència per fer alguna cosa, doncs sàpiguen de què va. Hem procurat fer una mica aquesta pedagogia, no? De poder anar allà, explicar les coses, i perquè el que deia també abans, ningú té l'obligació d'entendre de res, i a vegades aquests expedients administratius són una mica complicats d'entendre. Bueno, posar-te a disposició del territori per explicar, per si hi ha dubtes, i bueno, i en algun moment, doncs, quan ens va passar, quan no vam poder
en el seu moment renovar la concessió de la plataforma i nosaltres ho necessitàvem, doncs el territori també es va donar un cop de mà i ens va recolzar. Ara, tot això, la producció de la plataforma, doncs ja fa temps que va, que es va acabar, i ara estem fent les feines, doncs, de posar els pous en situació de seguretat i fer el que tècnicament es diu un abandó, no? Que no vol dir deixar-ho a la mà de Déu, sinó vol dir fer-ho d'una altra manera. Condicions. I estem amb això, però sí, i a més aprofito per dir que qui ens va obrir la porta de les Terres de l'Ebre va ser el senyor Tomàs Carot. Però perquè un és d'allà, bueno, i vale, és d'acord, la identificació... Sí, però quan en vam parlar haguessis pogut dir, escolta, tinc altra feina, no? I en canvi no ho vas fer, no? Bueno, les Terres de l'Ebre són agraïdes i precisament enguany a la nit de la comunicació et van correspondre amb una distinció. Sí, sí, sí. D'alguna manera això, a títol personal, és... gratificant en el sentit de dir ho hem fet mínimament bé? Home, òbviament això ho agraeixes molt, no? Primer perquè no hi ha cap obligació, és a dir, jo he fet la feina que em semblava que tenia que fer i ho he fet de la manera que em semblava que tenia que fer, i per tant, quan algú doncs et recompensa o t'agraeix la feina que has fet, hòstia, és molt maco, no? Perquè en aquestes coses sempre hi ha un component personal, és a dir, aquí la demarcació de Tarragona i de les Terres de l'Ebre del Col·legi de Periodistes no, és un ens, allà hi ha unes persones concretes que són les que proposen i les que tiren endavant les coses, i quan algú d'ells doncs fa aquesta proposta i t'ho explica, home, a mi em va falagar molt que ho fessin, no? I a més vaig coincidir amb companys d'allà amb una trajectòria, no té res a veure amb la meva, jo sóc allà un nenanit al costat d'ells, i això encara fa que la distinció que em van donar doncs sigui molt més valuosa per mi, no? Bueno, cadascú fa sempre tot allò que pot, i més, a vegades. L'administració, que abans en parlàvem, sempre ha sigut receptiva i hi ha hagut bon feeling en tot el que s'ha plantejat? Jo diria que a nivell local sí que hi ha hagut una bona entesa, i s'ha parlat sempre molt clar per part nostra i per part de l'administració, i sempre hi ha hagut punts de trobada, i jo crec que sempre... i els diferents delegats d'indústria que hi ha hagut a Tarragona, en general hi ha hagut sempre molt bona relació. El problema és que a vegades algunes decisions doncs superen el nivell de competència, diguem, de la demarcació de Tarragona, i llavors és Barcelona, i llavors això a vegades ja costa una miqueta més, no? Però jo diria que la relació que hem tingut sempre amb la gent de Tarragona ha estat molt, molt bona. I en Barcelona no dic que tot sigui un desastre ni molt menys, però costa una mica més, hi ha coses que costa una mica més d'entendre. Clar, en aquest procés que s'està ara, doncs, de reconversió del polígon, ja només Repsol, sinó de tot el polígon, doncs necessites també decisions polítiques i necessites temes regulatoris, doncs, que es modifiquin una mica per poder tirar endavant tot això, no? I això a vegades costa una mica més, no? Jo diria que a vegades es queden amb la fotografia, però després el dia a dia costa una mica més. I com empresa, diguem-ne, multinacional, però sobretot d'àmbit estatal, el govern central és sensible a aquests temes? O és a dir, les picabaralles polítiques entre governs... Bueno, poder a vegades sí que hi ha coses que destaquen més, o alguns comentaris que es puguin fer, però bueno, jo crec que tothom al final treballa pel mateix, no? Nosaltres treballem, doncs, per poder ser una empresa de zero emissions i poder ser una empresa que cada vegada, doncs, faci servir menys el recurs fòssil i faci servir... Ara fa poc a Cartagena, doncs, s'ha posat en marxa una planta per poder fabricar biocombustible a partir d'olis de cuina i coses d'aquestes, no? Bueno, necessites, com deia fa un moment, necessites a vegades l'acompanyament de l'administració, i a vegades, doncs, costa una mica, però en fi, jo crec que tothom està en el mateix barco, i més enllà, doncs, d'alguna estridència que pugui sortir, jo crec que hi ha bon enteniment. En qualsevol cas, aquí té molt clar on ha d'arribar el Repsol, i que té la prova posada, i amb bon vent i amb bona barca. Per tant, hi ha un futur per al sector des d'una altra perspectiva, amb un canvi de tot, de mentalitat, de procediments, de processos... Sí, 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 jo crec que la refineria que tindrem a Tarragona d'aquí 20 anys no tindrà res a veure, potser els tubos per fora són els mateixos, no? Però el procés serà diferent, i sobretot la matèria primera que entrarà, doncs, cada vegada ha de ser, i cada vegada és menys el petroli, hi haurà un canvi. Bueno, i la gent que hi treballa cada vegada, doncs, nosaltres tenim cada vegada més equips de gent, doncs, que està en temes de tecnologia i en temes d'investigació. Tenim un centre a Madrid que ens ajuda molt,
i aquí tothom té les piles posades per fer aquest canvi que no es fa, insisteixo, en 4 dies, però que fa temps que hi estem. Josep, el temps s'acaba. Bueno. Com s'ha acabat el teu procés de treball? De què et sents més satisfet d'aquests més de 30 anys de treball? Mira, si miro a nivell intern, doncs, de la confiança que m'ha donat la companyia, que ja no és només que m'hagi posat recursos a disposició, sinó a nivell personal, la confiança que he tingut dels directors que hi ha hagut aquí de Tarragona i de la gent que ha estat a Madrid, i del, començant pel president Antonio Brufau, i cap enfora, doncs, bueno, doncs si he pogut col·laborar amb els recursos que no són meus, però a través meu, amb iniciatives culturals de la ciutat i aportar una mica més al patrimoni cultural de la ciutat i a nivell d'algunes entitats poder donar algun cop de mà, amb això estic més que satisfet. Jo estic content de la feina que he fet, suposo que alguns estaran més i uns altres menys, però jo estic molt content i me'n vaig anar molt tranquil i amb la sensació de dir, tanco una etapa i estic content de com ho he fet i de com ha anat. Nosaltres estem molt satisfets d'haver-te tingut aquí, a les distàncies curtes, d'haver repassat tota aquesta història personal i corporativa. Gràcies. Bueno, home, gràcies per convidar-me i gràcies per el cop de mà que em vas donar al començament de la meva etapa a Repsol.